Banyoles Comerç i Turisme i l'Ajuntament de Banyoles han entregat els premis de les últimes campanyes comercials de la ciutat. D'una banda, es van lliurar els vals de 50 euros que se sortejaven entre els assistents a la Fira Aloja, que se va celebrar el primer cap de setmana d'octubre. Per participar s'havia d'omplir una enquesta amb les dades personals i d'entre tots es van sortejar tres premis de 50 euros per bescanviar els comerços adherits a l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. Des de l'Ajuntament estan molt satisfets amb la participació i l'afluència de gent que va tenir la Fira Aloja durant el cap de setmana. La valoració és molt bona i després d'una setmana i d'haver parlat amb gent de Banyoles i amb els comerços, la restauració, el resultat és l'esperat, no? El que volem és omplir de gent Banyoles, que es dinamitzi el centre de la ciutat, al mateix temps que donant a conèixer part del nostre patrimoni, no? A banda de l'estany, tota la part històrica de la ciutat i les seves llegendes, no? Que aquest any ha estat enfocada a la llegenda d'en Morgat. Per la seva banda, l'Associació Banyoles Comerç i Turisme també va lliurar els 5 premis de 50 euros que van sortejar en la campanya del passaport comercial. En aquest cas van participar més de 200 persones que van lliurar els passaports omplerts amb 8 segells de comerços i establiments de la ciutat. Des de l'entitat comercial asseguren que aquesta ja és una campanya consolidada. A més, a banda dels premiats, tots els participants van rebre un obsequi. La campanya aquesta, la veritat és que ens funciona molt bé, fa uns 4 anys que la fem. I bueno, ja l'hem dit aquesta, com que la veritat és que la participació és molt alta, doncs ja la farem cada any, la gent està molt contenta i veiem que la gent volta moltíssim. O sigui, tu veus que tothom corre amb el passaport, ai, segelleu-me, vull dir que és una campanya que la veritat és que té un bon recorregut. I llavors també, o sigui, la gent que ha participat tots han tingut premi també, perquè quan només pel fet d'omplir tot el passaport amb tots els segells, doncs ja si venen aquí a Cal Moliner, ja se'ls regala una bossa de tot en bac. Recordem que la propera campanya de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme serà engalanat, coincidint amb la Festa Major de Sant Martirià. En aquest cas, els participants han d'omplir les butlletes que trobaran els diferents establiments amb les seves dades. D'entre totes, se sortejaran 3 vals de 100, 150 i 200 euros. Molt bé, merci.